evidentment nosaltres volíem que venia la presidenta perquè és la màxima responsable de la institució i, per tant, del govern de la institució, del qual nosaltres en formem part. Aleshores, era la petició que ens donava sense explicacions oportunes i en funció de les explicacions, llavors, la nostra idea era que aquest contracte se revisi i que no se pugui tirar endavant. Per tant, veníem amb una proposta clara, que és que aquest acord que se va aprovar a la Fundació Mallorca Turisme pues, se torni enrere. Per nosaltres aquest model de promoció turística que és de la Federació Hotelera, entenem que no ha de ser de la institució, que hi ha moltes altres maneres de fer-ho. Si volem diversificar el turisme, ho hem de fer, evidentment. El nostre acord passava per un turisme, un model més sostenible, un model diversificat de turisme, i aquest no és el que se va aprovar a la Fundació Mallorca Turisme. Per tant, nosaltres avui volíem plantejar això. Quan la presidenta vengui a la reunió, pues, podrem plantejar-ho. No havíem interpretat que era més l'urgència de la reunió que no el fet de que la presidenta hi fos. Però, evidentment, molts vàrem equivocar d'interpretació. Mirarem de quadrar agendes per fer la reunió quan hi pugui haver la presidenta, perquè, evidentment, és un tema que és un problema pel pacte. Això sí que és evident, per tant, hem de resoldre el problema. I, evidentment, la presidenta també està disposada a sumar per resoldre el problema, com no podria ser d'una altra manera. En les polítiques turístiques no estem en discussió. Ara se posa en discussió una campanya de promoció. I si m'apura, estem en discussió de quins efectes tindrà aquesta campanya de promoció. Perquè els socis sostenen legítimament que fomentarà més turisme de sal i platja i nosaltres sostenem que això seria més per desestacionalitzar, per lligar Mallorca i esport. Són dues interpretacions, però al final és això. Nosaltres no estem discutint la política turística. Aquesta està perfectament definida a la llei turística i en el PIAT. Estem discutint, i això m'agradaria deixar-ho claríssim, perquè al final és així. Estem discutint els efectes d'una campanya de promoció turística. Més encertada, més encertada, amb això ho podem discutir. Però estem discutint això. No estem discutint la política turística del pacte. Aquesta crec que no hauria de ser el tema, perquè crec que està fora de tot dubte.